El Centre Nacional de Microbiologia descarta que el primer cas de listèria detectat enguany a les Balears estigui relacionat amb el brot d'Andalusia. Així ho ha fet saber a la Conselleria de Salut. En els pròxims dies es coneixeran també els resultats d'un segon cas detectat el passat 20 de setembre. El pacient, mentrestant, rep el tractament antibiòtic corresponent per a aquests casos.